inaugurada l'exposició de treballs reciclats i de dones artesanes i després també una presentació del taller dels dimarts de l'Associació d'Activitats Artístiques que ara fem patchwork. El patchwork que veureu aquí es diu patchwork por intuición, que es fa sobre d'un cartró pluma i és una tècnica, vaja, per mi és nova perquè jo no havia vist mai això. I ja està, i ara dic tot això, doncs dono la paraula al senyor alcalde, que ens dirà també algunes cosetes, o la Begoña, o si ja ho diu. L'Associació d'Activitats Artístiques de Cervelló ha organitzat una petita mostra de les manualitats que s'han fet a diferents casals de la vila. Aquí tenim el casal Terradelles, que és el casal dels avis de Cervelló, i aquí una mostra dels mandales que han pintat les senyores. Aquí del taller de patchwork de l'associació, aquí una mostra de patchwork amb aplicació que està fet per la senyora Conxita Martínez, que és la que dona els tallers. Aquest és amb ceràmica, un quadre que l'ha elaborat la Maria Jesús, i la professora és la tallerista Conxita Fresneda. Això són quadros confeccionats per la senyora Conxita Martínez, que la tècnica és patchwork por incisión, que es fa sobre un cartó que se'n denomina pluma, es fan unes incisions i a dintre es va posant la roba. Aquí de l'Associació de Dones de Cervelló tenim aquest quadre que és una tècnica que està feta amb sorra. O sigui, també no s'aprecia, però l'elaboració del quadre és sorra. Aquí unes obres d'art de les artesanes de Cervelló, que és la Maria Teresa Massana i la senyora Domènech, Rosa Domènech. Aquesta rosa sembla pintada, però és brodada. És preciós. I aquí la mostra de reciclatge. Aquí tenim de les capsuletes del cafè Nespresso, són aquestes. Aleshores, la Maria Massana i la Pili Fernández fan aquests collarets i aquestes arracades tan vistoses, molt bonic. Aquí d'una ampolla de reflex, que per no fer propaganda no dic la marca, però per la xura, per la forma que es veu ja sabrem de què va, doncs un fanalet per la nit de Sant Joan, per les verbenes, un fanalet vermell. Això és per fer reciclat casolà. Casolà i ben casolà. Aquí de bufó, aquí una targeta, això és fet amb paper matxé, paper de diari mullat i així una miqueta, un adorn així una miqueta vintage, una targeta vintage per felicitar o escriure alguna cosa. I això són punts de llibre. Aquest gerro també és d'un got de cervesa, també amb paper matxé i després envellit amb pintura de coure i pàtina, i mira, fa la mar de goig.
aquí d'una ampolla de refrescs també unes corregulleres pel càmping. I aquesta caixa tan xula, això, aquest bagulet. Aquest bagul és fet d'una garrafa d'aigua de 8 litres. Està serrada per aquí, llavors tapat amb cartolina i amb paper matxé i forrada tota. I aquestes cosetes que semblen esmalts, tot això són closques d'ou, trossets de closques d'ou. I la punta està envellida, així estil vintage, està envellida, tenyida amb closques de ceba bullides, i aleshores es fica la punteta o el que vulguis posar dintre, blanc, i queda envellida. Aquestes bosses són fetes de bosses del súper que es retallen i després es fan com si es fan tires, i després es treballa amb ganxet i queda així com si fos una ràfia, però són bosses de la compra. Això està fet per Pili Massó, del que